I cal que li digui de quina nacionalitat són els qui pretenen estafar els contribuents ripollesos? O ja s'ho imagina? Ja ho sap, oi? Visca Ripoll i visca Catalunya. I prohibint l'entrada a escoles i instituts d'elements vexatoris, discriminatoris i misògens com el vel islàmic. Un sistema endèmic de corrupteles i clientelismes que els ha permès forjar i consolidar xarxes de poder. Som aquí per revertir-ho i tard o d'hora ho revertirem. Diputat Riba, cops que ha intervingut vostè en aquesta legislatura pel que fa a comissions i seu parlamentària, 254. Cops que ha intervingut qui li parla i a qui vostè ha retret poca activitat, 473, gairebé el doble que vostè. Potser ve molt per aquí, però deu ser per passejar-se pels passadissos o per anar a fer l'entrepà al bar, perquè d'activitat parlamentària la justeta, la justeta. A qui cal fiscalitzar i de valent és a qui rep paguetes públiques indefinides i aspira a viure del treball i de l'esforç dels altres. Fiscalitzin els ministres que compren mascaretes defectuoses o la dgaia que dona prestacions a qui no toca i deixin en pau el teixit empresarial català. Reconeguin que tant els faci vinga o no vinga a les seves comissions fantasma, el que els interessa és presidir-les i cobrar el sobret al cap del mes. No vinga a les comissions, soc batllessa d'una capital de comarca, però almenys els discursos, i en duc més de 485 dins aquesta cambra, me'ls faig jo sense xat GTP. M'hi veig obligada, no es pensin. No hi ha intel·ligència artificial capaç de combatre tant cinisme. Però no hem de patir, som en bones mans. El senyor Illa i els seus 16 consellers excel·leixen en l'exercici de les seves funcions. A sant de què, si no, s'haurien apujat la nòmina 10.000 euros l'any per barba. Pacten amb UGT i comissions obreres a pujar 50 euros mensuals als mestres i vostès aconsegueixen una puja de 10.000 euros l'any cadascun. Quin sindicat els porta? Que hi anirem tots. El senyor Salvador Vergés diu que no tenim propostes. 15 n'hem presentat. Podran votar-les el dijous, però aquest cop almenys llegeixin-les. No ens les tombin unilateralment de la maneta del PSOE del 155 i la Calç Viva en aquest pacte antifeixista que han formulat per mantenir les seves cadiretes. Almenys llegeixin els textos i votin en benefici dels catalans. O no saben fer-ho? Només saben fer pactes amb els del 155? No pateixi que els propers comicis esperem, en comptes de ser 2 diputades, ser-ne unes quantes dotzenes i podrem assistir tranquil·lament a totes les comissions com fan vostès i a totes les conferències telemàtiques. El govern de tothom, es fan dir, inclosos els traficants terroristes i assassins, senyor Illa? Cinisme, senyor Espadaler, se'n diu cinisme. No hi ha prou expedients, multes, coaccions ni amenaces en aquest Parlament ni en aquest planeta que m'impedeixin etzibar veritats. L'islam és incompatible amb Catalunya i, per extensió, amb Occident. Jo aprofito per denunciar l'arbitrarietat absoluta amb què la presidència del Parlament atorga dret d'al·lusions a una senyora a qui ni tan sols he esmentat en la meva intervenció, mentre se'm denega a mi en reiterades ocasions en què sí que se m'ha interpel·lat directament amb nom i cognom. És escandalós el tracte discriminatori que s'està oferint a Aliança Catalana i a d'altres formacions d'aquesta cambra. Diu la senyora Raquel Sans que he faltat el respecte a la presidència. No, senyora Sans, no he faltat el respecte a la presidència. És la presidència i la mesa d'aquest Parlament qui falta reiteradament el respecte als meus 120.000 votants, si és que ara ja no en represento més, i a tota la democràcia. N'hi ha que es vanrien la seu mare per conservar la cadira on seuen. Doncs aquesta mateixa coherència no la manté quan qui demana dret d'al·lusions són altres formacions polítiques i si vol li puc fer avinents gravacions d'intervencions d'altres diputats en què sí que s'ha donat dret d'al·lusions i sense haver-los citat amb nom i cognom com sí que ha passat amb mi. Per tant, si no existeix neutralitat en aquesta mesa s'ha de poder denunciar des d'aquest faristol. Voler abolir la prova del mocador no és dir pestes del poble gitano, com ha insinuat fa un moment el PSOE, és defensar els drets de les gitanes, que és quelcom que hauria de fer qualsevol formació que es vindiqui progressista i feminista. Perquè delinquint en aquest país tots són avantatges, tu. Si no t'enxampen, vas fent. I si t'enxampen, continues fent, perquè no se't jutja fins al cap d'anys. I si se't jutja i se't condemna, no pateixis. Pensió completa en presons amb piscina i gimnàs i atur el dia que surtis, perquè, esclar, l'Estat t'ha privat de poder continuar robant i t'ha de compensar per als ingressos que has deixat de percebre. I quan se t'acabi l'atur tampoc cal patir-hi, perquè podràs sol·licitar l'ingrés mínim vital si acredites una estada a presó d'almenys 6 mesos.
Qui no delinqueix és perquè no vol, perquè de facilitats, mira que en posen, 465 furs per dia, 20 cada hora. El 83% a la ciutat de Barcelona i el 91% dels autors d'aquests furs, sorpresa, immigrants. 637 persones detingudes, 6.993 cops el 2024. Un 60% d'ells, sorpresa, del Magreb. Roben, trafiquen, entren a comissaria, els hi donen un entrepà halal, els porten davant el jutge i apa. L'endemà surten per la porta principal i ja podem tornar-hi. Fantàstic, doncs. Tots recordem la ultrafeminista senyora Tània Verge fent costat a l'ultramasclista islamista Mohamed Said Badaoui poc després de rebre l'ordre d'expulsió del país. En Cabat ja es pot anar vestint de lila, ja. Senyora diputada, li prego amb capteniment i el reglament no permet que hi hagi aquests retrets entre diputats. Continuï, sisplau. Doncs agrairia que fos així de diligent quan a mi se'm diu feixista, se'm diu nazi o se'm acusa d'altres coses, perquè em sembla que no hi ha neutralitat en aquesta mesa. I li agrairia que parés el temps, sisplau. La presidència, quan es procedeixen a aquest tipus d'expressions aquí, en seu parlamentària, intenta ser impecable sempre. Pot continuar. Doncs no ho aconsegueix, senyor president, no ho aconsegueix. Esforci-s'hi una mica més. Pot continuar, senyora diputada. Primer de tot, a la senyora Albiach, ens ha quedat a tots perfectament clar que vostès són feministes i progressistes fins que puja el preu de la benzina. Perquè si hem de pagar 20 o 30 cèntims més per litre, goita, que matin les nenes i les dones per no ficar-se bé el vel islàmic o per ensenyar els turmells, Quin feminisme el seu, quin feminisme. Amb feministes com vostè, qui necessita masclistes? Valga'm Déu. Les urnes diran quina Catalunya volem, els catalans. No els ha de fer por tornar la veu al poble. El que els ha de fer por és la incapacitat que tenen de mantenir-se al poder per mèrits propis. Sense comprar vots ni Ricards Ostrells amb diner públic no són res, i ho saben. Deixin d'aferrar-se a la cadira i convoquin eleccions.